Hora d'aturar-nos ara als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda, igualment. Escolta, Adrià, tatuatges o piercings? Aquesta és la dicotomia de la setmana que ens presentava el nostre oient fidel, ara tot just fa una estona, el senyor Ramon. No sóc gaire de ni un ni de l'altre, però si hagués d'escollir, escolliria piercings perquè suposo que en un moment donat, doncs, si te canses te'l pots treure i els tatuatges potser és més complicat. El tatuatge, vull dir, no té per què ser un tatuatge d'aquells d'agulles, no? De tatuador. Vull dir que pot ser una calcomania. Sí, ja està. Només per uns dies o per unes setmanes o per un temps i llestos. Deixa'm que m'aturi també els estudis de la nova ràdio de Reus, que allí tenim la nostra companya Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda, Eduard, igualment. T'he de preguntar també això dels tatuatges, els piercings. És per anar tatuatges. Això... Tatuatges. Sí. Portes algun tatuatge? Sí, sí. No. Tinc por a les agulles. No, jo no em paré d'això. Aleshores, són molt macos. Ah, són més bonics els... Són més macos de veure que de posar-se'ls. Els piercings. Molt bé. Coincideixo amb... Els tatuatges, però per als altres. Sí. Sempre aquestes coses. En tot cas, el senyor Ramon segur que el tenim ben content perquè ja hem afegit un parell de respostes, més la de la Maribel. Per tant, tres a la dicotomia que encara no fa ni mitja hora plantejàvem. Nois, canviem però ara radicalment de tema. Referim a la ciència i concretament al Festival de Divulgació Científica Pins of Science, que s'ha celebrat del 9 a l'11 de maig. Angie, què més ens en dius? Correcte. I és que aquesta iniciativa és una iniciativa internacional que vol apropar els avenços científics a la gent del carrer a través de l'entrada de la ciència als pubs, a les cafeteries, i aquest cap de setmana aterra a Tarragona i Reus. I perquè ens expliquin tot el detall de tot això, tenim avui a les vocals de l'Associació per a la Divulgació Científica al Camp de Tarragona, Carolina Serena i Cèlia Rodríguez Borja. Molt bona tarda i benvingudes. Bona tarda. Bona tarda. Com dèiem ara a la presentació, aquest festival de divulgació científica neix al Regne Unit, però heu aconseguit que arribi fins a casa nostra. Com és que vau decidir tirar endavant una iniciativa com aquesta, senyora Serena? Val, doncs nosaltres, no, nosaltres estem a l'Associació Divulga per Tarragona, que és una associació per la divulgació científica aquí al Camp de Tarragona. I el que som investigadors, som científics, que ens agrada molt la ciència, ens agrada divulgar la ciència. I la nostra associació neix realment per al Pin of Science. No? Nosaltres ens va interessar molt que es pogués fer ciència en un ambient distens com podria ser el que es troba als bars als bars o als pubs. I el que es tracta en aquest festival és que investigadors expliquin a la població el que estem investigant i estar propers a la població i poder explicar-los, no?, què és la ciència i que no vegin el científic com una persona inaccessible, sinó que vegin el científic i la ciència com una part d'ells, una part de millora de la societat. Per tant, és una mica portar la ciència allà on està la gent, on sabeu que la trobareu. I, per tant, suposo que en aquest sentit la presencialitat és molt important i enguany, en aquest sentit, la recupereu. Sí, estem molt contents i molt motivats perquè després de 2 anys, per culpa de la pandèmia, que no hem pogut fer presencial aquest event, doncs per fi podem fer-ho. I això és molt important perquè el que es tracta és poder tornar a fer el contacte amb la gent, amb tota la societat, i això ho podrem fer gràcies a aquestes sessions que es faran, com comenteu, del dia 9 a l'11 de maig, tant a la ciutat de Tarragona com a la ciutat de Reus. Com estàveu dient, és un festival en un ambient distès, però jo no sé si això als investigadors els hi agrada massa, perquè, clar, no me l'imagino a un científic amb una birra al bar, potser és... És una mica el contrari del que normalment estem acostumats en el món de la ciència, no, senyora Rodríguez? Ui, em penso que... Tenim algun problema. Hem perdut, hem tingut una incidència en telecomunicacions. En tot cas, li preguntarem a la senyora Serena, precisament per això que deia ara l'Angie, tot i que, senyora Serena, no sé si... l'investigador científic ens l'hem d'imaginar una persona propera, per tant, fent una cervesa també.
I tant, i tant. Jo mateixa soc científica i també m'agrada prendre una cervesa. Sí, sí, això es tracta, aquest festival, no? És de que deixem d'imaginar el científic com una persona inaccessible, com una persona que fa coses molt complexes. També les fem, però a la vegada ens agrada poder-ho explicar en paraules planeres, que ho entengui la societat. I crec que això és molt important. I cada vegada més els científics estem fent aquest esforç d'intentar divulgar la nostra ciència. No només es fa aquest event del Pinot Science, que és molt interessant, però també fem diferents tallers, anem a les escoles perquè coneguin què és la professió de ser científic, etc etc. Fem diferents moviments, diferents xerrades perquè la societat pugui conèixer el que estem fent. Com ens hem d'imaginar, és a dir, el Pint of Science com una conferència amb la cervesa i, per tant, tot el bar o tot el local escoltant, o és alguna cosa molt més col·lectiva i participada? Sí, el que es tracta és que sigui participatiu. És veritat que el científic explica una mica el seu tema, però ho intenta fer de manera interactiva i, sobretot, sempre guardem un bastant d'espai al final de la xerrada per poder fer preguntes. O sigui, la part més important és que la gent pugui preguntar. I per això el bar creiem que és un lloc on la gent es relaxa molt, tant els científics com la gent del públic, i llavors sorgeixen sempre moltíssimes preguntes. I també intentem, quan fem la presentació, que sigui interactiva. Tota l'estona intentar preguntant i que la gent ho vagi seguint molt bé. Ui, tenim algun problema? Angie, a veure. Parlem màquines. Sí, és que et sentim tots doble. Jo crec que, com que has entrat per la videotrucada, sí, has de parar l'altaveu de l'ordinador o d'això. Jo ho tinc tot parat, eh? Sí? Doncs ara et sentim bé. Sí? Ah, mira, em diu el tècnic per l'orellera que t'ho ha desconnectat ell. Ja està, endavant. Segueix, sisplau, que ara t'entendrem com toca. Vale. Dèiem, estàvem parlant de justament aquesta tasca de divulgació que esteu fent des de Tarragona, i és que també jo quan estava preparant aquesta entrevista notava la sensació que la gent no coneix tant el que s'està fent la ciència. Creieu que aquesta situació s'ha rectificat o ha canviat en els darrers anys? Espero que sí. Pensa que divulguen ells perquè aquí en tot el camp de Tarragona no havia cap associació de divulgació científica. Llavors, creiem que és molt important perquè la gent ha de saber que és un científic. Els nens i nenes, si es volen dedicar a ser científic, han de saber què és. Al principi, jo, per exemple, em passava que quan em deien què et dediques, què ets? I deia, no, soc investigadora. I em deien, ai, investigadora privada, vas amb la càmera. I jo, no, investigadora científica. La gent ho coneix poc, però jo crec que cada vegada menys, perquè cada vegada estem fent més feina perquè la gent, no, doncs pugui conèixer què és la investigació, tant la investigació biomèdica com investigació en el camp de la física, en el camp de la matemàtica, en tots els camps ha d'haver divulgació científica cap a la societat. Precisament, doncs, accions i iniciatives com aquesta, doncs, són importants i ajuden a divulgar, com deies, la ciència. Però, a banda d'accions com la vostra, què més s'hauria de fer? De qui hauria de ser responsabilitat? Doncs, a veure, hauria de ser responsabilitat una mica també del govern, com apostant per la ciència. Sabem que la ciència és el futur, la ciència, les energies renovables. Tothom vol curar malalties, per tant és important la ciència en biomedicina, tothom vol tenir suficient energia, ara que estem tot amb aquesta crisi energètica, doncs energies renovables i tot això, aquest futur que es mantingui de forma eficaç, que tot vagi bé, parteix de tenir una bona base científica i, per tant, parteix de que els investigadors es quedin a la nostra casa. Molts d'investigadors dels meus companys ara mateix estan als Estats Units, estan a Londres, en altres llocs, perquè aquí no tenen feina. Per tant, una part seria aconseguir que el talent científic es quedi al nostre país i, per una altra part, doncs, que hi hagi més divulgació científica, ja sigui en programes de televisió, que la gent ens acostumem, no, la població, a sentir de ciència. Si la ciència s'explica bé, és una cosa que és fascinant. Jo crec que a tothom li pot interessar escoltar ciència si s'explica bé, perquè tu puguis entendre, perquè tu disfrutis de la ciència.
I en aquest sentit, les noves generacions pugen diferent? És a dir, més d'interès precisament per aquesta ciència o per aquest llenguatge científic que potser els que som adults o els que no hi hem crescut amb iniciatives d'aquest tipus som més reticents a l'hora, per exemple, d'anar a una conferència que creiem que utilitzarà un llenguatge que no ho entendrem i després queda palès que acaba esdevenint molt més pedagògica del que inicialment pensàvem? Doncs crec que és molt bona pregunta aquesta que fas i crec que la resposta és que sí. Per una part, jo crec que a nivell cada vegada més els nens estan treballant de forma més experimental. Per tant, arriben més a la ciència. És a dir, abans no començaves a fer pràctiques, per exemple, del laboratori fins que no arribaves a batxillerat, si tenies sort, i si no, a la universitat. Ara ja els nens petits tenen pràctiques de laboratori i experimenten més amb la ciència. També cada vegada hi ha més doncs, coses per experimentar amb la ciència. I també crec que les generacions també han canviat com això que comentaves tu. O sigui, potser veig que la jovent no, ara no té tanta por de dir bueno, jo no entenc de ciència, però aniré a aquesta xerrada. A veure si m'agrada. Si m'agrada, em quedo. Si no, marxo. Potser abans nosaltres ens fèiem com una mica més de por, no? De si no ho dominaves o si no creies que no entraves bé allí, no anar. Jo crec que ara la gent, en aquest sentit, té menys por i està més interessada en la ciència. Em penso que hem pogut recuperar, ho tornem a tenir connectada, la Cèlia Rodríguez Borjabat, que s'havia despenjat o havia caigut de la plataforma de videotrucada. No sé si per les inclemències meteorològiques, em penso que ens ha deixat escrit el xat. En tot cas, mirarem de fer-li alguna pregunta i a veure si podem també escoltar-la a ella. En relació a tot això que apuntàvem ara, es percep algun canvi de tendència, senyora Rodríguez, en el sentit de que l'administració, la universitat, cuidi més, mimi, vetlli per la feina del científic i científica al nostre territori? Gràcies, per exemple, a iniciatives com Pint of Science. Sí, està clar que la cosa cada vegada està una miqueta millor, però crec que, com ha dit la meva companya, la Carol, hem de seguir lluitant perquè aquestes iniciatives doncs, segueixin. No? Aquesta iniciativa ara estarà en 44 ciutats d'arreu de l'estat espanyol i aquí a casa nostra tenim moltíssimes xerrades, però encara crec que s'ha de lluitar més per acostar aquesta ciència. Jo crec que és un deure que tenim, no? Ja que investiguem, que moltes vegades els nostres projectes estan finançats per projectes generals o de fundacions com la Marató o de diners públics, doncs no, doncs revertir aquesta ciència i que es pugui transportar cap al carrer i que tothom ho entengui. Llavors, està clar que hem de seguir lluitant. Jo crec que cada vegada més es fan moltes iniciatives de divulgació, inclús tenim també altres com, per exemple, el Dia de la Nena i la Ciència, de posar a les biblioteques també llibres sobre ciència ja per nens i per adults. Vull dir que poquet a poquet, cada vegada més, es van fent iniciatives, però hem de seguir lluitant perquè això no sigui una cosa anecdòtica d'un cop a l'any, sinó que ojalà doncs, en puguem fer moltes més. Senyora Rodríguez, tornant a les jornades, no sé si hi ha algun annex vertebrador en concret, perquè hem vist que les temàtiques també estan decidides en clau de cadascuna de les ciutats, tant de Reus com de Tarragona. Sí, bueno, la cosa és que nosaltres el que fem és parlar amb molts investigadors de la zona. Intentem que cada any tractar temes molt diferents. Llavors, el que fem és contactar amb investigadors de la nostra zona i llavors els hi proposem que parlin de les seves, dels seus projectes o amb el que treballen. Enguany, doncs, veureu que va molt amb el nou de les noves tecnologies, no? I també de l'hidrogen, del canvi climàtic, o sigui, crec que van molt en aquest rol, no, d'aquest any, que més bé no ens podia caure, però no és que nosaltres imposem les xerrades per a res, sinó que són els propis investigadors els que ens proposen doncs, de quines temàtiques volen parlar. Per tant, aquest any ha caigut així, però el que intentem és no repetir any rere any. Això és el que sí que vetllem perquè no sigui així, però no és que haguem triat, és obligat parlar d'això, sinó que és una mica segons els nostres convidats del que volen parlar, sobre del que són experts.
Va, fem res, aquella informació de servei o 5 cèntims de la programació que hi ha prevista per enguany. Aquells oients que ens estiguin escoltant, on s'han d'adreçar i què els podem recomanar aquí en directe? Va, una proposta així per cap podríem fer. Senyor Serena, vostè primera. Vale, jo recomano que aneu a la cantonada a Tarragona o al centre de lectura a Reus. Lo important és que aneu, segur que trieu la que trieu, estarà molt interessant. I, per exemple, doncs, us recomano per recomanar una, perquè totes són superinteressants i de totes aprendrem. Però el dimarts a Reus, per exemple, hi haurà xerrades molt interessants sobre les molècules i el colesterol i jo us recomanaria, per exemple, que pugueu assistir. Ja repeteixo, al centre de lectura a Reus sobre les 6 de la tarda comencem les xerrades. I la senyora Rodríguez, què ens aconsella? Quina seria la seva particular recomanació dintre d'un programa en què hi ha... Clar, és que ens ho poseu complicat, això després a... Ens està posant la paret, això no val. Hem de deixar anar un caramelet, així, pels oients. Va, me'n deixeu deixar dos així molt petits. És que jo el dilluns... Molt petit, molt petit. Vale, va, superràpid. El dilluns a Tarragona, a la cantonada, perquè es parlarà també del consum de drogues, però des d'una altra perspectiva social que mai ens han parlat. I el dimarts, perquè crec que són xerrades molt diverses per al canvi climàtic. Per tant, molt adient en els temps que estem vivint. Propostes, doncs, que agafem el compromís d'incloure també a les nostres agendes diàries que repassem sempre just abans d'acabar el programa. Agraïm moltíssim a la Carolina Serena i a la Cèlia Rodríguez Borjabat, que són vocals de l'Associació per la Divulgació Científica al Camp de Tarragona, que hagin compartit aquests minutets amb nosaltres. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Us esperem amb la cervesa. A reveure, clar que sí. Adrià Requesens, Angie Aramayo, gràcies també a vosaltres.